I donem pas a la Pilar, que ens parlarà de l'experiència a Ripollet, que és un municipi de l'àrea metropolitana, que segurament tots coneixeu, i que s'està trobant també amb molts actors, no? que són els mateixos que ens trobarem a Barcelona i a la resta de l'àrea metropolitana, i que creiem que l'experiència que ha tingut Ripollet en aquests, des de que va començar a estudiar la remunicipalització fins ara, també ens pot servir molt per aprendre i elaborar el nostre camí que tenim per endavant. Doncs moltes gràcies a la Míriam, a l'organització, i la veritat que a tots vosaltres, que resistiu aquesta xafogó que tenim aquí a la sala, perquè està molt bé trobar aquest coixí, no? de gent que us intereseu per aquest tema i que voleu escoltar i treballar per l'aigua pública. Situo una mica, Ripollet és una ciutat petita de l'àrea metropolitana, comparat amb Terrassa i Barcelona, doncs una ciutat petita, però jo sempre explico la diferència, dic, tenim tants habitants com tota la comarca del Berguedà, o sigui que Déu-n'hi-do, així, doncs, de l'àrea metropolitana petits, però a l'àrea metropolitana les ciutats petites són grans ciutats també. Igual que el Jordi us ha explicat que Terrassa era una ciutat gran, la primera ciutat gran que municipalitzava el seu servei, per tant, per les empreses privades era important posar tants pals a les rodes com poguéssim. En el nostre cas és la primera ciutat de l'àrea metropolitana que teníem una gestió antiga que portava una empresa i que vam finalitzar, no anàvem a entrar a la mixta, sinó que volíem decidir des del nostre ajuntament quina era la gestió que volíem portar. Per tant, era la primera ciutat de l'àrea metropolitana que anàvem a fer una gestió pública de l'aigua en aquesta, és a dir, que existeix la mixta. Des que nosaltres arribem al govern a aquestes últimes eleccions municipals el 2015, comencem a treballar amb aquesta municipalització, perquè teníem un contracte de l'aigua amb Sorea que finalitzava, d'abastament d'aigua que finalitzava el 2016, després de 48 anys, amb una pròrroga màxima, aquest any ja en faran 50 anys, no? Veieu que són contractes que ja queden totalment fora de la llei, la llei ja no permet aquest tipus de contractes tan llargs i per tant són contractes sine die que s'han anat a més prorrogant de manera acordada, ni tan sols acords de ple, sinó de manera tàcita, no? S'anaven prorrogant aquests contractes. Per tant, arribem al govern amb una idea molt clara de començar la municipalització d'aquest servei. I comencem a treballar des del minut zero, des del minut zero comencem a treballar amb això, una banda amb l'àrea metropolitana, també de l'ELOI i del Departament de Medi Ambient, allà de l'àrea Medi Ambient, i també al municipi, doncs, buscant diferents recolzaments que ens ajudin a fer-lo. Comencem a viatjar i a visitar altres ajuntaments que ho estan fent, anem també a Terrassa. Treballem de la mà del CONGIA, que és el conjunt de les empreses municipals d'aigua de Catalunya, per tant, treballem amb ells estretament, estretament també per veure un primer esborrany de com podia ser i per veure que realment treballar amb l'aigua pública en una ciutat com la nostra té sentit i crear una empresa pública per fer-ho també, no? Que els números surten i que podem tirar endavant. Doncs després de treballar, de fer tot aquest procés, comencem a tirar això de manera més ferma, no? Comencem diversos processos. D'una banda, a elaborar un reglament de l'aigua que es basi en un servei públic. Amb aquest reglament continuem sempre treballant, fem un procés participat, obert a la ciutat, perquè, com comentava l'An, això va començar sent un procés fruit d'una decisió política. Des del govern de l'Ajuntament decidim impulsar això, però entenem que és la ciutadania la que volem sumar amb aquest projecte, perquè només l'administració no pot impulsar aquest tipus de projectes, no? I comencem a intentar treballar amb els veïns i les veïnes del poble, amb un procés obert i participatiu per aprovar el nostre reglament. Amb aquest reglament jo crec que elaborem un reglament molt potent, en el que comptem amb col·laboracions, per exemple, de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. És un reglament que contempla tot de mesures per la lluita contra la pobresa energètica. La situació social a Ripollet és molt bèstia, tenim una quantitat d'habitatges ocupats bestials, o sigui, hi ha una situació molt dura. Dels diners que més gastem al pressupost municipal és en ajuts socials, al lloguer i ajuts socials. Per tant, per nosaltres és una prioritat contemplar això al nostre reglament, com podem fer que no hi hagin talls d'aigua. Ara, després de l'última tombada de la llei de l'habitatge i de subministraments, sabeu que les empreses subministradores
de gas, d'aigua, d'energia, poden tornar a fer talls a les nostres llars, a la meva ciutat, hi ha cases en les que els estan tallant la llum perquè ja no tenen l'obligació d'informar-nos als serveis socials perquè nosaltres puguem cobrir aquestes persones. Per tant, per nosaltres és una prioritat, perquè a més, tots aquests diners que acabem pagant des dels municipis a les empreses, perquè quan fan un tall el que fem és anar a pagar i per cobrir aquest tall, tornen a empreses privades. És un diner públic que va parar a mans privades de nou per culpa d'aquests talls. Una raó més perquè aquests diners es quedin a lo públic és que aquesta gestió es faci des de lo públic. Doncs tenim això, amb la redacció del reglament, molta cura en tots aquests temes. Vigilem també molt de prop i posem molt de carinyo en tot el tema de la participació ciutadana. Parlem no només de la gestió pública de l'aigua, sinó també de la governança pública de l'aigua, un concepte que ens ensenya la gent de la taula de l'aigua de Terrassa, que també ens ajuden i treballen amb nosaltres en la redacció d'aquest reglament, i de manera que incorporem un Consell de l'Aigua amb fons públics, de manera que pugui ser independent també econòmicament, amb una presidència que no sigui un consell com estem acostumats a molts ajuntaments que són presidits pels mateixos polítics, no? Sinó amb molta autonomia i també amb autonomia econòmica. I fins i tot també intentem treballar amb el model empresarial amb aquest reglament i comptem també amb col·laboradors amb una exposició potent que ens fan també d'Eau de París, de l'empresa de París. Va venir la Catherine Calmet i ens va explicar, doncs, bueno, per nosaltres és una referència al model d'Eau de París en molts sentits, però també com a referència en el model empresarial, una empresa amb molt d'èxit, ho ha explicat ella també amb la seva exposició, amb aquest contracte d'objectius que fa l'empresa amb la ciutadania. Doncs nosaltres copiem coses de tot arreu, busquem ajudes a totes les bandes, elaborem aquest reglament i comencem a treballar de manera ja amb el procés administratiu pròpiament dit de la municipalització de l'aigua. Per fer aquest procés administratiu es conforma una comissió que és mixta de tècnics i de polítics, i en aquesta comissió estem representant totes les forces polítiques del consistori. I en aquesta comissió, amb totes les forces polítiques del consistori i amb els tècnics municipals, paritària entre tècnics polítics i amb representants dels usuaris, elaborem aquesta memòria. Fem un treball durant 6 mesos, bueno, més tot els treballs previs, però la comissió formalment existeix. Durant 6 mesos elaborem aquesta comissió en la que treballem en com ha de ser aquesta gestió pública de l'aigua, que incorpora tot això que us explicava el reglament, però en el que també queda demostrat clarament, doncs, que aquest model públic té uns avantatges claríssims, tant ambientals, per exemple, al nostre municipi tota l'aigua ara mateix és aigua que es compra, no aprofitem gens dels recursos propis, no aprofitem gens ni que sigui per consum no de boca de l'aigua que tenim de les aigües freàtiques, quan vivim al costat d'un riu que ens travessa i per tant tenim moltes aigües freàtiques, no aprofitem ni pel rec aquesta aigua. Avantatges socials, per tot això que us explicava també dels temes dels talls energètics, avantatges laborals, avantatges també de transparència, de participació i econòmics, perquè els números que surten són importants, no? Com us han dit, amb la gestió privada no paguem només el servei de l'aigua, paguem el servei, paguem el benefici empresarial i paguem a més tot el que hi ha allà dins amagat. Fem sortir tots aquests números a la llum i realment els números que surten són molt potents, de manera que fent el compte de resultats de l'empresa municipal veiem que amb els passats els 2 primers anys que amortitzem les inversions necessàries per muntar aquesta empresa municipal, el benefici que surt és suficient per poder decidir què més fem. A banda d'unes quantitats per nosaltres molt importants en inversions cada any, en inversions per revertir amb el mateix servei i millorar la xarxa, doncs comencem a obtenir uns beneficis que diem, bueno, doncs poden revertir amb el servei, podem parlar de recerca, podem parlar, si volem, d'abaratir la tarifa, però aquesta decisió la prendrem entre tots, perquè amb aquesta empresa municipal el Consell d'Administració també està format per veïns i veïnes. Amb aquest projecte potent que us deia, que aquesta comissió aprova, que aquesta comissió formada per tots els grups polítics, aquesta comissió aprova aquest reglament, finalment la portem al ple el mes passat. I el ple ens tomba el projecte de municipalització de l'aigua. El ple ens tomba el projecte.
Per què? Bueno, nosaltres som un govern en minoria, nosaltres governem en minoria, però tenim una política, una cultura del pacte i del diàleg molt àmplia, perquè tots aquests anys hem estat governant en minoria i pactant, arribant a acords per aprovar pressupostos, per aprovar ordenances, per aprovar tot, pactant amb tothom. A vegades hem pactat amb el Partit Socialista, a vegades hem pactat amb Ciutadans, a vegades hem pactat amb el PDeCAT i a vegades hem pactat amb tothom, perquè governem en minoria amb aquesta cultura política. Per tant, sempre hem estat parlant amb tothom, amb uns i amb uns altres, i hem aprovat coses de parlar amb tothom, que és una mica... requereix una cultura especial de tenir ganes de fer-ho. Però nosaltres partim del pacte i tot això ens ho tomben. Per quines raons? Jo crec que les raons hem de buscar-les una mica entre línies, perquè les que ens donen verbalment al ple són raons realment amb molt poc de pes, no? Que si el que estem proposant és una municipalització ideològica. Aviam, quina municipalització no ho és d'ideològica, no? Si municipalitzem la neteja dels edificis municipals és perquè volem també unes condicions laborals millors per a aquestes treballadores. O si municipalitzem les escoles bressol és perquè volem una educació pública. I fins i tot, quina privatització no ho és d'ideològica, no? Doncs, evidentment, si una de les raons és aquesta, és bastant absurda. També una manera d'entendre... el que és el municipalisme, què és la política que podem fer des del municipi, perquè aquí hi ha por també a assumir riscos, hi ha por a que tirem coses endavant, perquè ens diuen coses com, la gent del carrer no està demanant que municipalitzem l'aigua, bueno, però és que els ajuntaments no són mers gestors d'allò que tenim. Hem de poder ser valents i impulsar polítiques diferents i impulsar aquells projectes que ens facin unes ciutats millors. I aquest era un projecte que era molt positiu. Doncs també hi ha aquestes pors. I evidentment hi ha tot això que us acaba d'explicar el Jordi. Val? A nosaltres no ens pressionen directament al govern. Per què? Bueno, perquè no li cal, perquè sap que governem en minoria. A qui pressiona? A qui va parlar? O pressiona? A qui va visitar? I ens ho expliquen, Va visitar els que estan a l'oposició, perquè no li cal apretar el govern, no? Nosaltres no rebem pressions, hem viscut aquest temps, podem treballar tranquil·lament, però sabem que visiten a la resta de forces de l'oposició, ho sabem perquè som un poble i perquè ens ho expliquen, i perquè ens diuen, i ens han visitat amb tàctiques d'empresa privada. Això ens diuen, amb tàctiques d'empresa privada. Què vol dir això? Sous? Vol dir que pagarem campanyes? Bueno, no arribem més enllà. Llavors, quines lectures traiem nosaltres de tot això? Quan hem d'enfrontar-nos amb aquests grans gestors, no? Amb aquestes multinacionals que mouen tot això, i quan veiem que hi ha molts interessos al darrere, no? Com en aquest cas ens hem trobat, no? Com els empresos, no? Com els interessos d'aquestes empreses, com aquesta cultura empobrida del que ha de ser allò que podem fer des dels ajuntaments, quan ens trobem també amb aquests interessos de partit, perquè no podem oblidar que com que queda molt poc temps d'aquí a les municipals, ja pensem en quins interessos, si ens convé o no, que allò que el govern proposa es tombi, perquè ara ja queda poc i comencem a pensar en visió electoral. Doncs si tots aquests interessos, només ens queda a les forces d'esquerra reforçar justament l'altra part, que és la del moviment al carrer, per poder tirar endavant aquest tipus de coses. Les esquerres és el que tenim, la gent al carrer que tirem endavant aquestes coses. I és cert que en ser un projecte que hem impulsat des del govern no hem tingut prou recolzament des de fora. Amb altres coses que des del govern hem tirat endavant i s'han tombat, o sigui, hem portat coses a ple que s'han tombat, amb pressió ciutadana al darrere, amb gent al darrere, han anat i han apretat i hem hagut de tornar-les a portar al ple i s'han acabat aprovant, si tens prou gent al darrere recolzant tot això. Jo crec que ara el que veiem és que aquí l'única opció que tenim per vèncer això és ser prou forts, i ser prou forts no només des de l'institució, sinó també des del carrer, no? Reforçant aquest moviment que són els que hem de fer força. Nosaltres ara el que proposem, una vegada ens han tombat aquest canvi de gestió, el que ens tocaria seria el proper octubre, és quan finalitza l'última pròrroga, és quan finalitza. Nosaltres portarem de nou, des que estem al govern hem portat
pròrrogues del contracte, fins ara eren tàcites, però nosaltres les portem al ple i aprovem pròrrogues d'un any. Portarem una pròrroga d'un any on, a més, diem, bueno, per començar aquesta licitació, abans auditarem aquest servei. Per què? Doncs perquè durant tot aquest temps en el que hem elaborat tot aquest projecte l'hem vist també els budells del monstre. O sigui, aquí ja l'hem conegut, doncs, aquesta propaganda que us ensenyava el Jordi, doncs a Ripollet n'han fet coses de semblants, però no la pagaven de la part del seu benefici, sinó que l'imputaven al cost de l'aigua. Bueno, i això per què? Perquè jo haig de pagar que tu facis propaganda, paga tu de la teva part, del teu benefici empresarial, però no m'ho facis pagar al ciutadà en el preu de l'aigua. Doncs coses com aquestes n'hi ha moltes més, i el primer que farem és auditar-los, deixar ben clar com és i treballar, no només amb aquesta auditoria, sinó també amb el nostre projecte, que és molt potent i molt engrescador, treballar amb tot això perquè aquesta part social, la part del carrer, la que ha d'empènyer per vèncer amb aquests monstres, doncs sigui cada vegada més forta i puguem, com el llibre de l'any, vèncer a les grans multinacionals. Per la part meva ja està. Gràcies, Pilar, per compartir l'experiència, perquè seguim veient com es segueixen repetint, no? Tenim elements comuns a totes les ciutats. Aquí a Barcelona també tenim molt present aquestes campanyes de publicitat molt agressives. També malauradament hem tingut experiència en perdre votacions al ple per motius per defensar interessos privats, per motius partidistes. I la part positiva és que jo crec que compartint aquestes experiències és el que ens farà més forts i el que ens farà anar construint aquesta força al carrer que necessitem per seguir treballant i ampliar això a l'àrea metropolitana.